sèrie de persones d'Ontinyent van pensar que ficant diners en comú podien ajudar a la resta quan algú caia malalt. No? Com evidentment no es gastaven tots els diners, anava generant-se un estalvi i van pensar que aquest estalvi també podria invertir-se en afavorir projectes econòmics que donara una rentabilitat a un interès mòdic i com aquestes persones tenien també una mentalitat així molt social, pensaven que en aquest benefici podrien fer obres socials. Per tant, això va començar dient-se la previsora i quan es van començar a fer els préstecs es va crear Caixa Ontinyent com un apèndix de la previsora. Tu dones compte que en 140 anys han passat pandèmies, guerres, diferents règims polítics i així estem. No? I una de les claus de l'èxit jo crec que ha sigut això, no? Mantindre's fidels al model i als principis que els nostres fundadors van establir. Vam abarcar la Vall d'Albaida i d'ahir vam donar el salt a Xàtiva. En Xàtiva també tenim algunes oficines a la costera, després vam anar a Gandia, després vam anar a Alcoi i per últim a València i Ibi. Per tant, sempre tenim unes oficines centrals en cada comarca i al voltant giren unes quantes oficines més menudes. L'objectiu és convertir-se en una entitat financera de referència a la Comunitat Valenciana. Per tant, com el dia abans, si volem ser una entitat de referència a la Comunitat Valenciana tenim que créixer i anar a zones on no estem. I per tant, d'ahir l'expansió que anem a començar en Alacant i també estem de cara al futur pensant si inclús introduir-se en Castelló. Tal vegada el més llamatiu són tots els centres que hem impulsat, centres d'Alzheimer, centres d'educació infantil, centres per a malalts mentals. Això és una part molt significativa, però també tenim molts de programes de col·laboració en molts de col·lectius. Tenim una fundació des de la qual impulsem un programa d'educació financera que està donant molt bons resultats. En fi, tenim moltes activitats. Jo destacaria també la col·laboració que tenim amb les universitats. El campus d'Ontinyent ha estat financiat en part per nosaltres i hem impulsat des d'ací tot el que és el campus d'Ontinyent, que ara té al voltant de 1.000 estudiants. Una empresa són les seues persones i nosaltres tenim la sort de tindre uns grans professionals en aquesta empresa que són els que han aguantat en èpoques de crisi i han tirat endavant i ara podem presumir de guanyar 13 milions d'euros.